El sistema defensiu el forma una muralla d'una amplada de 1,20 metres i un fossat d'1,70 metres de profunditat per un ample de 5,5 metres amb un mur de contenció. La porta d'entrada, que segurament estava coronada per una torre de defensa, té un passadís d'uns 10 metres de llarg per 3 d'ample. La bassa és de forma ovalada, amb unes dimensions de 8,80 per 6,60 metres, amb una profunditat de 2,35 metres. Recollia l'aigua del carrer on estaven les cases. El poblat fou habitat sobre l'any 200 abans de Crist i s'han identificat un total de 27 edificis, dels que 17 o 18 són cases. La població seria d'uns 100 habitants. Un segon bloc estaria format per 12 cases, d'uns 35 a 40 metres quadrats, amb 2 cambres a l'interior. Apartat de la zona residencial hi ha 4 construccions sense divisió interna, que segurament eren magatzems. Al recinte hi ha diferents sitges vinculades a l'activitat econòmica del poblat.